Doncs jo sóc la Susana de Barcelona en Comú, que és la candidatura municipalista que es va presentar a les eleccions municipals i que va guanyar l'alcaldia amb Ada Colau. Jo crec que el que significa aquesta trobada és veure que no estàs sol al món, que el que estem fent a Barcelona s'està fent a molts altres llocs o s'està intentant fer, i sobretot serveix molt per compartir reptes, neguits, il·lusions, confiança. És una manera de construcció col·lectiva del moviment municipalista. La meva ciutat és una ciutat sense por perquè la seva gent no té por i no vol tenir por. I està acostumada a viure amb gent que pensa diferent, que viu diferent, que fa les coses diferent, perquè això la fa més rica i més diversa. Per això, si la gent no té por, les ciutats no tenen por i els estats han d'aprendre que la gent no té por. El municipalisme és plantejar i construir des de baix solucions pels problemes més immediats de la gent que vol viure en ciutats, en pobles, en espais més humans, més diversos, més justos, que ajudin a tenir una vida millor ara, però sobretot a imaginar una vida millor per més endavant. El municipalisme són els barris.